utilitzant els seus propis dits com a instrument de treball, donant la sensació que els colors surten dels dits. Aquesta és una de les grans diferències del pastel amb les altres tècniques. El treballar amb els dits desperta una sensibilitat especial en l'artista, ja que tot el temps de creació s'està en contacte directe amb l'obra. Però tot això no ho hem inventat nosaltres, ni molt menys. Hi ha diferents historiadors de l'art que opinen que la tècnica del pastel va tenir el seu origen en la prehistòria, ja que els pintors rupestres es traien diversos pigments com terres i colors naturals. Per exemple, la terra vermella i groga l'obtenien de la hematites, el verd de diferents argiles, el negre de la combustió de la fusta i el blanc dels ossos macerats, al costat de diferents i variats útils per expandir el pigment en certa homogeneïtat. Això ens fa reflexionar que la manera de fer de la pintura al pastel és pràcticament primitiva i fa uns 200.000 anys, en el Paleolític, l'home representà nombroses imatges d'animals, signes i antropomorfs que donaria lloc a les primeres manifestacions de l'art.